I ara anem a la frontera, on tenim unes imatges recollides pels nostres corresponsals avui al matí. Endavant, Laia Bonet, des de Berlín. Aquest matí ens sorprenia aquesta imatge on gent d'alt poder adquisitiu jugava a golf després d'haver fet el sopar de Nadal en el mateix club. El menú del sopar de Nadal i l'allotjament avui era de 360 euros. Aquest preu contrasta amb el càlcul del que ingressen anualment les persones que al fons de la imatge podem veure enfilats a la tanca. És una de les imatges de desigualtat que han denunciat en els seus darrers informes tant Oxfam Intermón com Càritas. Malauradament, la imatge de persones enfilades a la tanca per creuar la frontera ha esdevingut habitual aquests darrers anys. Aquesta nit, però, ha tingut un tom inesperat. Ahir al matí, un grup nombrós de persones van enfilar-se a la tanca. Entre elles, una dona en avançat estat de gestació, que es diu Maria. La Maria i el seu company, en Josep, havien estat els darrers dies intentant que l'atenguessin a un hospital del país veí, sense èxit, perquè no tenien diners i no eren del país. En creuar la primera tanca, aquesta jove mare va començar a tenir dolors de part. Davant la situació, la parella s'ha recerat a prop d'una de les tanques per infantar. A l'altre costat, un bou i un dromedari que pastoraven s'han acostat a la tanca i semblaven voler donar escalfor a la mare i al nadó. Tan bon punt ho han sabut, la resta de companys han organitzat una cadena per fer arribar a la família el que calia pel part, ja que del nostre costat de la frontera no s'ha volgut atendre l'abans. Sembla que el motiu és que si l'infant hagués nascut al nostre país, hagués tingut dret de residència, i hi ha hores explícites d'evitar-ho pel mitjà que sigui. La Ròmia Civil, que és com es coneix la policia de frontera, ha al·legat que tenien ordres estrictes d'evitar que ningú creués la frontera aquests dies, i han intentat sense èxit fer una de les anomenades devolució en calent. La Maria ha infantat durant la nit. De bon matí, l'Àngel, que és de Senegal i estava enfilat a la tanca, ha anat passant el missatge de que l'infant havia nascut a tota la gent del món gurugú, que s'ha anat apropant per portar coses al nadó i a la mare. Al final del dia, i després de molta pressió als diaris, ràdios i televisió, de ciutadans anònims i d'una petició de Change, que ha recollit més de 200 milions de signatures en un sol dia, reis i mandataris de diversos països s'han interessat per la situació i pel nadó. Fins i tot, alguns han parlat amb la mare per telèfon mòbil. Tots aquests mandataris han decidit tenir un gest davant del que ha passat, i com si fos un regal a l'infant, han obert la tanca perquè tothom lliurement pogués passar. Era un reconeixement implícit que tothom som persones per igual i que tothom tenim els mateixos drets, haguem nascut o no haguem nascut. Els habituals crits de bossa, bossa, els ciutadans creuaven la frontera. En declaracions, a les nostres càmeres explicaven que aquesta nit ha nascut, de fet, el seu salvador i que gairebé duraven el nadó. Per això els seus pares han decidit posar aquest nom a l'infant, Jesús, que en el seu idioma vol dir Salvador. Les autoritats estan espantades al veure la realitat que han volgut ignorar durant tants anys, i ara tenen por. No es descarta que el dia 28, dia dels innocents, tornin a prendre mesures contràries al nadó i a la resta de persones, que puguin acabar en una tragèdia humana com la de les 4.700 persones que oficialment aquest 2014 han perdut la vida intentant creuar les fronteres. Laia Bonet, TV Betlem, Betlem.